tinguen una miqueta de ganes de ballar, que surtin a ballar. Si no tinguen ganes... Vale. Vinga, deixem la vergonya allà baix a la mar, que està ben a lluny, i sortim cap aquí i farem una càmera popular. Però tot el poble, a veure, balladores de camarades, aneu traient algú. Vale? A veure, balladors, aneu fent intercalambos entre el públic. Ei, que ja em va dir manca. Molt bé. Pepi, no esperem pel aquí. El nostre president podria sortir, també. Va bé, que m'estem estrenant president, a veure si l'enganyem. Ella vol dir mai. I el va animar la gent, vinga una miqueta més. I si algú vol, normalment dilluns i dimecres ensenyen el ball, i dijous a la nit ensenyem la rondalla. Si algú s'anima, sense cap reparo, pot vindre a provar, i si li hagués de quedar-se, i si no li agrada, doncs a la nit, a la que ja serà. Però intenten vindre, que val la pena, que això se n'actiu. I vostè ja acabarà curta. Gracias.
tarda, moltes gràcies a tots per participar. Un aplaudiment als espontànols, que té molt de mèrit això. Moltíssim.